Bon dia! O bona nit! Som aquí amb la Laura, coach poliglot, et dius a les xarxes, Sí. i et dediques a explicar una miqueta la teva experiència aprenent llengües. Ets una persona que parla moltíssimes llengües, ho comparteixes a YouTube, també tens perfil a Instagram, no sé si ets en alguna altra plataforma. Sí, em vaig fer Twitter però no el faig servir. Fantàstic, així O som sigui igual. que no compta. I també em vaig fer, com es diu, TikTok, però és molt bé. massa, és massa. Vaig decidir que millor em centro en YouTube i ja està. I l'Instagram el faig servir també una mica. Sí, tinc Molt un bé. podcast ara des de fa 4 o 5 mesos per aprenents de Molt català. bé. Sí, perquè al meu I- canal tinc diferents llengües, però he vist que hi ha molt interès pel català i m'agrada mantenir el canal multilingüe, però vaig pensar, puc fer un segon projecte que només sigui en català. I sí, és interessant, està bé fer les dues coses. Cada una Molt té... bé, i a veure, Sí, aquest digues. podcast on el podem trobar i com es diu? Es diu, espera, té un nom bastant llarg, és en anglès el nom perquè la gent el trobi, Learn Catalan with Couch Polyglot, Your Morning Sip of Catalan, o una cosa així, com si fos un cafè, perquè són episodis curtets. Són episodis de D'acord. 5, 6, 7 minuts, i és català així, parlant una mica a poc. Sí, D'acord. perquè sí, clar, o de vegades sí que alguna paraula potser una mica difícil l'explico, coses així. I Molt bé. aquest, sí, el pots trobar a tot arreu, a totes les plataformes, Spotify i tot això. Si vols, si de cas, després et passo un enllaç. Sí. Fantàstic, que el poso a la descripció i així ja el té tothom que el vulgui Sí. veure. Molt bé, perquè de fet jo tinc alguns seguidors que em pregunten ai, per què no fas contingut així com a per persones que no saben tant de català, per començar-ne a aprendre, i jo els Sí. destino cap a altres llocs perquè potser no és la meva especialitat aquesta. Però igualment és molt interessant i per això també és molt interessant convidar-te. Ai, gràcies. Um, Sí, em fa molta gràcia també conèixer-te perquè és... Home, aquí a les xarxes és que tampoc hi ha tantíssima gent que faci contingut en català i Esclar. sí, el teu contingut és més potser per catalanoparlants nadius i el meu potser més o per gent que persones que ja tenen Sí, un coneixement una miqueta de... més enllà d'un B1, podríem dir, com a mínim. sí, I amb exacte. cert interès. Sí, totalment. Sí. I a veure, la pregunta estrella, quantes llengües parles? Que això la gent sempre cau de cul a terra. Aquesta és la pregunta típica, sí. A veure, quantes llengües parles és sempre la qüestió, fins a quin punt podem dir que parlem una llengua? Per mi sempre és dir, mira, em puc comunicar més o menys bé en aquesta llengua, jo sí que dic que la parlo. Per exemple, el suec D'acord. potser tinc un nivell A2, però em puc comunicar. O el rus potser tinc un nivell B1, però em puc comunicar. Evidentment, les llengües que parlo no les parlo totes al mateix nivell, però sí, quan em diuen quantes en parles, sol dir 8, perquè són les que diríem que parlo, però per dir-te una cosa, potser entenc millor el portuguès que el suec, i el portuguès no el parlo. Vull dir que és tot una mica relatiu, saps? D'acord, no sé si sí, esclar, he contestat 100%. la pregunta. Sí. Sí, jo diria que sí. De fet, jo sempre faig servir la paraula xampurrejar. Jo sempre deia xapurrejar i vaig veure al diccionari que es diu xampurrejar. I jo sempre Sí. dic que el francès i l'italià els xampurrejo, però em faig entendre i els entenc més o menys. Per tant, entra una miqueta aquí, i el portuguès em passa 3 quarts del mateix. Vull dir, Sí. sé 2 cançons i la resta, doncs, l'entenc. I el Sí. brasiler també, i alguna sèrie m'he mirat amb aquesta llengua, però per parlar-los no. O sigui que sí que és veritat que el domini d'una llengua sempre és relatiu. I hi ha Sí, gent que sí. parla català tota la vida que et dirà que no sap prou català, perquè en realitat no Exacte. sap prou normativa del català, que potser aquí és un altre tema pantanós que estaria divertit tocar, perquè... Mira, ja trec el tema. Sí. Tu quan aprens una llengua, normalment aprens la normativa o l'estàndard d'aquella llengua. Aleshores, Sí. això és el que se sol entendre quan tu t'apuntes a classes d'anglès, t'ensenyen estàndard d'anglès, no t'ensenyen com parlen els d'un barri miner, com per exemple els que surten a la pel·lícula de Billy Elliot, que jo sempre dic que jo l'anglès en principi l'entenc i aquella pel·lícula se'm fa molt bola. Sí, això Aleshores- passa molt. Exacte. Aleshores, tu has après l'estàndard de les llengües que domines? No? Com les has après?
Quin seria el model que creus que s'hauria d'aprendre? Depèn del context? Explica'm. Sí, jo crec que depèn molt del context, però, per exemple, l'exemple de l'alemany. Jo vaig aprendre alemany a l'Escola Oficial d'Idiomes a Barcelona, vaig començar a aprendre-la allà, i vaig sortir de l'Escola Oficial d'Idiomes amb un B2, i quan vaig arribar a Alemanya em vaig adonar que sí, parlava alemany, em podia comunicar, però que no era, diguem-ne, l'alemany del carrer. I suposo que has de combinar les dues coses. És que de vegades jo crec que és una mica difícil dir aprendré, no sé, tots els col·loquialismes o... Vull dir, també has d'aprendre a parlar... No sé, jo també he hagut de fer entrevistes de feina, saps? Tampoc puc parlar de segons quina manera. Vull dir que jo trobo que està bé aprendre, diguem-ne, l'estàndard i llavors aprendre el que a tu et faci falta segons la teva vida. Perquè, per exemple, jo ara, vivint a prop de Múnich, aquí es parla bairisch i sí que no parlo, com es diria en català, bavarès, crec. Em passa això també. El fet de parlar molts idiomes és que no n'acabes parlant cap bé. Però, vull dir, clar, doncs hi haurà cosetes que diuen aquí que jo he incorporat, però perquè és automàtic. Però jo quan vaig aprendre alemany tampoc sabia on aniria a viure. Saps? Vull dir que jo crec que no és dolent aprendre, diguem-ne, la versió estàndard i, clar, sempre és discutible quina és la versió estàndard, però vull dir que jo crec que no està malament. Però llavors també ser conscient que la llengua del carrer és una mica diferent. Sí. Exacte. O sigui, al final suposo que està bé partir de l'estàndard, perquè al final és segurament el que trobaràs més recursos, més contingut audiovisual per practicar i tot això, però s'ha de tindre en compte que no t'has de frustrar quan sortis al carrer perquè les coses canvien. I això ho tenim clar, que nosaltres quan estudiem català mateix a l'escola diem, ostres, això no ho he dit jo mai de la vida, i resulta que és el que és normatiu. Sí. I jo sempre dic, si una persona que ha estudiat català estàndard, que normalment acaba sent el de Barcelona, tot i que també el català de Lleida també pot ser estàndard, per exemple, o el de València, o el d'on sigui. Si se'n va, per exemple, a Palma, a Mallorca, potser s'emporta un ensurt, perquè potser no entén res. Sí, jo tinc una amiga, per exemple, que és d'Osona i ara fa anys que viu a Menorca i vaig anar a veure-la i ara parla menorquí, saps? Però no perquè hagi dit ara parlaré menorquí, simplement perquè ja fa uns anys que hi viu i mira, doncs ara parla més aviat menorquí o una barreja i tampoc passa res. Jo crec que de vegades som una mica massa estrictes. O sigui, ho veig de vegades a les xarxes de gent criticant molt algú que potser fa servir castellanismes o que no parla del tot bé i jo penso, no ens fem un favor amb això, saps? Perquè llavors la gent té por de parlar o pensa que el català és una llengua elitista o qualsevol cosa. Vull dir que jo entenc que volem parlar bé i que fer l'esforç és important, però hem de trobar un equilibri perquè som humans i farem errors i sobretot gent que potser l'està aprenent d'adult. Vull dir, siguem una mica, no sé, objectius. Molta gent, molts de nosaltres, o sigui, a mi no perquè m'agraden molt les llengües, però hi ha molta gent que parla bastant malament l'anglès i què vol dir això? Que no l'hauria de parlar? I el mateix ho hem d'aplicar al català. Si algú arriba de fora i aprèn el català no el parlarà perfecte. I hem d'animar-lo a que el faci servir fins i tot si comet errors. No passa res. Exacte. Sí. És que els errors són intrínsecs a l'ésser humà, com deien els romans, errare humanum est. I és supernatural totalment. Que si tu tens una llengua materna, aquella llengua materna aflori quan parles qualsevol altra llengua. Sí. És això. Sí, o sigui, jo diria que una de les claus per aprendre llengües és perdre-li por al ridícul, a la vergonya, potser, i a equivocar-se en general. Totalment. Sí, 100%. Tinc un parell d'amigues que tenen un B1 en italià, diria, però a nivell potser tenen un B2, però potser ens hem trobat en situacions en què podíem parlar italià i jo tenia menys vergonya de parlar-lo, jo que no en tinc ni fava, o tot el que he après ha sigut mirant sèries i deduint jo coses gramaticals i inventant-me'l i posant coses catalanes quan no sé com es diu en italià, però penso que potser al final acabes guanyant certa fluïdesa i també és més fàcil que quan tu vas sense por a equivocar-te una persona et digui ei, perdona, que això es diu així, i tu li agraeixis i ja està. Sí, no totalment.
Sí. Per mi això és la clau. O sigui, jo veig molta gent que viu a Alemanya i que no parla l'alemany per comoditat, també, perquè amb l'anglès vas fent, també és veritat, però també és per por i també a vegades és una mica la mentalitat de dir no, és que jo no en sé d'aprendre idiomes. No és, saps, la típica frase de tu perquè t'agrada i perquè tens un talent. I jo penso que és més aquesta vergonya de fer el ridícul. Jo sempre dic, per exemple, si et fa molta vergonya, el que pots fer, per exemple, hi ha moltes maneres de lluitar contra això. Pots, per exemple, parlar amb una persona a qui tinguis confiança primer, pots parlar amb tu mateix, que ho fem molt, els que ens agraden els idiomes sembla una mica absurd o com si estiguéssim bojos, però vull dir que ho fa la gent, saps? De dir, ara, per exemple, és com quan, si fas una entrevista de feina, no? Que et prepararies? Doncs prepara't també per situacions en les quals et trobaràs en idioma X. Llavors ja perds la por perquè ja t'has preparat, ja, diguem-ne com que ja has viscut aquesta situació, o l'has simulat, si més no, són coses que van bé. El que passa és que imagina't, o sigui, jo sempre m'ho plantejo així. Imagina't que ara estaràs aprenent un idioma durant un any. I ja des del primer dia comences a intentar parlar, encara que sigui amb tu mateix o amb un professor amb qui tens confiança, etc. I en canvi hi ha una altra persona que diu no, és que com que no sé parlar, no parlo. Llavors, al cap d'un any, jo potser tindré un nivell A2, B1, segons la llengua, clar, si és una llengua molt exòtica, potser tindré un A1, i en canvi aquesta altra persona seguirà dient no, és que jo no parlo bé. Llavors, clar que no parles bé, és que s'aprèn a parlar parlant. O sigui, exacte. Igual que com ho veig, Sí. Igual que s'aprèn a anar en bicicleta anant-hi i fotent alguna castanya de tant en tant. Exacte. Vull dir, és que la vida funciona així, sí, 100%. Sí. Per tant, ara trauré aquella frase que es va fer molt famosa en cert moment per l'anunci de YouTube, el inglés s'ensenya mal. Podríem dir que va una miqueta per aquí la cosa que... a veure, sí. A veure, ara abans de començar a comentar amb les edats, clar, tu tens gairebé 10 anys menys que jo, llavors tu tens tot més fresc, però a mi em queda una mica lluny l'escola, però també dir-te que, a veure, hi ha molts factors importants. Per una banda, quan som adolescents potser no és la nostra gran prioritat aprendre anglès o aprendre les matèries, no? Estem en aquella època rebel de no m'interessa el que em diu el professor. Això sempre és important destacar-ho perquè aprendre una llengua no és vinc i m'ensenyes la llengua, sinó que hi ha d'haver un interès, una motivació i un esforç per part de la persona que aprèn. Això crec que sempre s'ha de dir perquè sigui el mètode que sigui, hi has de posar una mica d'esforç. Però jo a la meva època, diguem-ne, i a l'escola que vaig anar, a mi em semblava massa teòric. Que això també ve donat del currículum. O sigui, no és el professor que decideix ara els faré fer no sé quants exercicis de gramàtica. Sí i no. Conditional 0, 1. Els condicionals, que els fots a cada any. Sí, i coses que repeteixes cada any. Sí. O sigui, que hi ha moltes coses que influeixen i que no és... Jo no culpo els professors. Hi ha professors millors que altres, això sempre passa, però... Sí, això és evident, també. Però crec que és evident que si tota una generació surt de més de 10 anys fent anglès i no parla anglès, alguna cosa no funciona. O sigui, és la meva conclusió. Perquè alguna cosa no funciona. I jo crec que no és només l'anglès, o sigui, són totes les assignatures que són molt teòriques. I si tu mires, llegeixes llibres, com funciona el cervell, com aprenem, aprendre-ho tot teòricament, vomitar-ho a l'examen i oblidar-te'n al cap d'un dia no és la manera més eficaç d'aprendre. 100%. Sí. De fet, potser és una manera molt poc eficaç d'aprendre. Exacte. Llavors, o sigui, jo crec que són diferents factors i que no és fàcil canviar-ho, però jo crec que d'alguna manera s'hauria de despertar l'interès i la motivació dels alumnes i fer-los veure que si són coses que t'interessen ho aprendràs. O sigui, jo, per exemple, l'anglès, sí, segur que la base la vaig aprendre a l'escola, però jo sobretot l'anglès el vaig aprendre llegint Harry Potter, perquè no em volia esperar que sortís la traducció. M'encanta. I traduint cançons que m'agradaven i coses que m'interessaven. I el meu germà com va aprendre anglès?
mirant la NBA. A mi no m'interessa la NBA, jo no m'ho mirava, ell sí. Saps què et vull dir? Cada un té com els seus interessos i com que has de prendre aquests interessos i barrejar-los amb la matèria, amb l'assignatura, no? El mateix amb la història. Jo, per exemple, era pèssima, o sigui, no era pèssima, vull dir, m'aprenia la que m'havia d'aprendre i em treia la nota que havia de treure, però no era el meu fort la història a l'escola. I llavors, amb els anys, he anat veient que a través de la literatura sí que m'interessa la història. O sigui, no és que la història no m'interessi, és que tal com es feia, que era una manera molt teòrica, a mi no m'aportava res, perquè era, sí, aprendre't fets, aprendre't dates, saps? No hi havia... Bueno, no sé, tu com totalment. Ho veus? Perdona, que estic fent una nova. Tranquil·la. Però és un tema que m'interessa molt. És que, de fet, penso que la forma d'ensenyar potser és el que genera la motivació. Has dit la paraula motivació, jo diria que és clau també per aprendre llengües i per aprendre qualsevol tipus de matèria. De fet, jo em vaig posar a YouTube perquè seguia diversos youtubers que parlaven de les seves matèries d'una forma que a mi em feia la sensació que m'ho feien passar més bé que no pas em feien aprendre, tot i que em feien aprendre alhora. Del tipus, no sé si et sonen Ter, Jaime Altozano, la hiperactina. La Ter parla d'arquitectura. A mi l'arquitectura és que no m'interessava gens abans, però me'n parlava ella i deia, sí, això m'interessava. El Jaime Altozano parlava de música, i jo què sé, els semitons i els tons i aquestes coses tampoc és que m'interessessin gaire, però em parlava m'analitzava la banda sonora de Harry Potter i deia, això m'agrada. Sí. I suposo que és aquest el tema, i la hiperactina que parla de biomedicina, una altra cosa que a mi, vull dir, jo la biologia em costava especialment, potser perquè tampoc vaig trobar els millors professors que me l'ensenyessin, o sigui que sí, és veritat, però a part dels professors crec que també és això, trobar el què, la motivació. Això que has dit de Harry Potter m'ha fet molta gràcia perquè també considero que Harry Potter ha sigut un dels meus professors d'anglès, com aquell qui diu, perquè jo sí que ja quan vaig començar a llegir els llibres ja sortien en català, però hi havia tot el web aquell del Pottermore, que ara és el Wizarding World, que em va donar per llegir-me'l i només estava en anglès allò. Clar. I aleshores vaig despertar... O sigui, mirava les pel·lícules en anglès, em vaig llegir no totes, però la majoria de versions originals en anglès dels llibres, tot per això, curiositat i per voler veure com sona tot a la realitat. Sí, digues. Perdona, i això és que vaig connectant coses, això que has dit de la motivació, crec que una de les coses millors que va fer el meu institut per generar aquesta motivació en els alumnes, i potser no ens va fer parlar l'anglès més gramaticalment correcte, però sí que ens va portar a aprendre anglès o a forçar-nos a aprendre'n i a tindre'n ganes, va ser fer un petit intercanvi en què diversos alumnes van anar a Croàcia, després era un intercanvi amb quatre instituts de 4 països diferents, França, Alemanya, Croàcia i Espanya. Esclar, ningú parlava un anglès genuí, òbviament, perquè ningú tenia l'anglès com a llengua materna, però ens comunicàvem en anglès i potser en aquella setmana vam aprendre més que no pas en 3 cursos, que és això que... Estic molt d'acord amb el que has dit de la teoria, que hi ha massa teoria, i a més és allò que dius, la devem explicar molt malament perquè cada any tornem a explicar el mateix, i cada any agafem la llista de verbs irregulars i ens els tornem a aprendre i s'obliden, i l'any següent un altre cop, i els condicionals te'ls expliquen 500 vegades, i els temps verbals i tot això. És que jo crec que una cosa molt important són les emocions. Llavors, per exemple, ens interessa Harry Potter, busquem informació. Què és en anglès? L'anglès és l'eina per accedir a la informació que ens interessa. Tens un amic amb qui només pots parlar anglès, hi ha una connexió emocional, doncs agafes aquesta eina, que és l'anglès, i la utilitzes. Però, en canvi, la teoria és completament diferent, no? O sigui, si tu només estàs fent exercicis gramaticals, per dir-te una cosa, no hi ha cap mena d'emoció ni connexió. O sigui, jo no sé que tu siguis... Perquè jo, per exemple, quan em diuen a tu t'agraden molt els idiomes, jo crec que a mi m'agrada el que puc fer amb els idiomes. O sigui, els idiomes em donen accés a mons als quals no tindria accés si no parlés aquestes llengües, no?
Vull dir que jo no sóc una persona que em fiqui a aprendre gramàtica i de fet jo no mai busco la perfecció en cap idioma, o sigui, jo fa 10 anys que visc a Alemanya i sí, parlo l'alemany molt bé, potser tinc un C1, però no tinc un C2 i m'és igual, o sigui, perquè jo personalment he escollit parlar més idiomes i potser parlar-los pitjor perquè a mi personalment m'omple, saps? Sí, Però sempre hi ha d'haver aquesta connexió humana o emocional, jo crec, i això és el que, en la meva opinió, és això que falta, no? A l'aula. 100%. Sí. Crec que és una de les altres claus, aquesta. La connexió emocional. O sigui, al final, la memòria diuen que és emocional, que recordem les coses que ens han fet sentir bé, i per això recordem la informació que hi havia allà. De fet, la paraula recordar té dintre la paraula cor, i de fet ve d'aquí, o sigui que la memòria està connectada amb el cor, i en anglès hi ha la frase learn by heart, que al final també té això, i en francès hi ha la de, no sé si és apprendre par cours, o alguna cosa així, que també és... crec que sí. Tot té a veure amb el cor, o sigui que sí, penso que per aprendre qualsevol cosa, però concretament llengües, doncs està bé trobar aquest vincle. Exacte, de fet, totalment. O sigui, és que és això, coneixes una persona que parla una llengua que no és la teva, almenys a mi em passa, i ja tens interès per aquella llengua, i potser no l'hi havies tingut mai. O sigui, al final no és l'interès per la llengua, és l'interès per la persona, i la llengua forma part de la persona, que això també és una cosa que he defensat sovint, que al final nosaltres... O sigui, per exemple, jo per defensar que hem de mantindre el català viu, és que hem de mantindre el català viu perquè és una part de nosaltres. Nosaltres volem que aquesta part nostra segueixi viva. Si el català s'extingeix, s'extingeix una part de mi. De fet, no s'extingirà mai fins que persones com tu o com jo, que som catalanoparlants i el portem a dintre, morim, com aquell qui diu. Perquè som catalanoparlants, esclar. I la llengua habita dintre de les persones. Jo sempre dic que la llengua habita dintre de les persones. Som com l'indret natural d'una llengua. Sí, és una metàfora maca i també jo crec que tu segurament t'omple molt el projecte aquest de Filòloga de Guàrdia perquè ajudes a mantenir el català. A mi també hi ha gent que m'escriu molt, moltes gràcies per això, i jo crec que ni tu ni jo ho hem fet perquè algú ens doni les gràcies, simplement ens ha sortit de dins fer-ho, no? Exacte, és que al final suposo... Esclar, tu parles de moltes llengües, però suposo que és inevitable parlar de la teva materna, de la llengua en què vas aprendre a viure, com aquell qui diu. Perquè trec un altre tema, obro un altre meló. Bilingüisme o trilingüisme, això és possible? Considerem que una persona pot tindre... o es pot considerar bilingüe. Jo, per exemple, sempre dic que no sóc bilingüe, tot i que parlo castellà, perquè dintre meu el català ocupa un espai molt més gros que el castellà, podríem dir. Sí que és veritat que parlo castellà amb molta fluïdesa, com la immensa majoria de catalanoparlants, però no ho sé, penso que la immensa majoria de pensaments meus, per exemple, estan formulats en català. Soc capaç de pensar en castellà, però, per exemple, la gran prova que diuen que és per identificar la teva llengua materna, si jo he de comptar allò, 1, 2, 3, 4, 5... Fer sumes. O fer sumes, ho faig sempre en català. Si veig un número escrit en números, el llegeixo en català, com aquell que diu. Sí. Aleshores, tu què et consideres? Bilingüe, monolingüe, trilingüe? Com ho definiries? Home, a veure, hi ha gent que realment creix amb dues llengües, vull dir, no sé, la mare parla català i el pare castellà, i l'entorn és barrejat, llavors crec que sí que es pot arribar a un bilingüisme. Tot això és teoria, però em refereixo. Jo també tinc el mateix cas que tu, o sigui, la meva llengua materna és el català, jo vaig créixer en català i la meva vida era en català gairebé, o sigui, tota la infància. Clar que aprens el castellà, però és veritat que jo, quan conto, quan faig sumes, ho faig en català. Però també hi ha una cosa molt curiosa que em passa, que segurament no passa gaire gent. Clar, jo ara fa 10 anys que visc a Alemanya. Amb la meva parella parlem alemany. A la feina parlo alemany. I penso en alemany. O sigui, jo en el meu dia a dia penso en alemany, perquè ja m'ha canviat, saps? I llavors això és interessant i fa una mica de por, perquè de vegades... sí. O sigui,
jo crec que és el que jo he escollit i que tampoc me'n penedeixo, però a vegades parlo amb els meus pares per Skype, no? O per, sí, pel que sigui, i dic, ostres, com es deia això? I això fa com por, perquè això jo hi estic molt acostumada en qualsevol idioma. Anglès, alemany, francès, rus, suec... Clar que no me'n recordo de paraules, però quan em passa això amb el català, se'm trec una mica el cor. Ja, però, ostres, sí. Sí. Però, mira, és una cosa que passa. Sí, sí. Exacte. És que, de fet, almenys pel que a mi em van explicar, esclar, jo soc de lletres i quan m'expliquen coses de neurologia flipo, però ho acabo reduint a una explicació com a molt per unga-unga, perquè és la que necessito jo. I diuen que el vocabulari, sobretot, l'organitzem dintre del nostre cap com aquell qui diu per línies, i al fons de tot hi va quedant allò que no fem servir. O sigui, que fem servir menys, i aleshores, esclar, si tu t'estàs molt de temps sense fer servir unes paraules en català X, unes paraules en la llengua X, esclar, es queden al fons, i les has de rescatar. Un cop les has trobat, ja tornen a ser dalt, en principi. És més o menys com funciona. Però, esclar, jo penso que t'has de consolar sempre pensant que al fons hi són, i que quan la trobis ja no serà aprendre-la de nou, perquè tu ja la tenies allí. O això és el que diu la teoria, i crec que funciona bastant així. A mi m'ha passat això que dius d'oblidar-te, sobretot francès, italià, anglès. El castellà no s'oblida perquè hi segueixes convivint, però... I és això, al principi, quan arrenques et costa. Però un cop ja t'hi has tornat a posar, potser trobaràs una paraula que no recordaves, però... Exacte. Penso que totes les llengües es poden refrescar. Esclar, no hi tinc tanta experiència com tu, però si m'ho corrobores. Clar, jo crec que sí. O sigui, jo, per exemple, el francès m'havia tret el nivell B2 i llavors vaig estar molts anys sense fer-lo servir i pensava que l'havia oblidat, i llavors fent allò, molts podcasts, llegint molt durant un mes o dos, vaig tornar a tenir aquell nivell, no? Vull dir que sí que hi és, el que passa que el cervell diu, això ja no ho necessito, diguem-ne que ho fiquem a un segon pla, com dius tu. Però sí, i jo també, jo sóc feliç tenint un dia a dia multilingüe, vull dir que a mi això em fa feliç. Llavors, clar, si jo hagués dit no, per mi la prioritat número 1 és parlar un català perfecte o gairebé perfecte, clar, podria haver tornat a Catalunya, però vull dir que no és la meva prioritat, llavors... Sí, llavors accepto la realitat tal com és i ja està. I que al final un català perfecte, què és? Què vol dir? Exacte, sí. Sí. I, per exemple, sempre defenso que intento parlar català col·loquial també, i penso que si vols saber un català perfecte has de dominar el català col·loquial tant com el normatiu, i això és una cosa que a molta gent li costa. Jo sóc una persona que col·loquialment diu naltros i darrere i ningú, i deia, i coses així que no surten al diccionari, o al diccionari normatiu, si més no. O sigui que, i és clar, això passa amb totes les llengües, que hi ha unes formes que són col·loquials i que segurament quan estudis l'estàndard et diran no, així no. Exacte. Però després potser te les trobes en una cançó, amb l'anglès passes, hi ha diverses formes col·loquials que et trobes sovint en cançons, i dius, ostres... també existeixen, i per mi això també forma part d'intentar arribar a la llengua perfecta. No sé si estàs d'acord. Sí, exacte. Doncs no res, ara seguirem xerrant al canal de la Laura, us el deixo baix a la caixeta de descripció perquè pugueu veure aquesta conversa tan interessant que ara portarem per potser algun altre camí. Ens veiem allí. Moltes gràcies, Aida. Fins ara. Moltes gràcies a tu per vindre.